Com sabràs, Palma no és només Palma. Això o això també és Palma. No fa tant, les terres de Palma eren de les més productives de l'illa i bona part del que s'hi cultivava es consumia a la mateixa ciutat. En els darrers 60 anys, però, a Palma han desaparegut el 85% d'explotacions agràries i només queden en producció un terç de les hectàrees que es dedicaven a l'agricultura. Tan sols un de cada 10 aliments que es consumeixen a ciutat provenen dels seus voltants. Els pagesos i pageses que encara hi sobreviuen estan amenaçats per múltiples factors. Aquesta tardor, l'Ajuntament de Palma durà a terme una prova pilot de banc de terres, una eina per posar en contacte propietaris de terres i persones que vulguin dedicar-se a l'agricultura o la ramaderia. Potser és una primera passa per aturar l'abandonament de l'activitat agrària a Palma, on cada pam de terra té molt de valor. Entra, apunta-t'hi. Si tens terres en desús i vols que algú les gestioni o si cerques terreny per cultivar, ara tens una oportunitat. Perquè l'agricultura a Palma és necessària i ens beneficia a tots. Perquè Palma és un mosaic i junts podran recuperar el color de les seves terres.